és el Quantum of the Seas i és l'embarcació més gran que fins ara ha atracat al port de Palma. Els creueristes tenen a bord pràcticament de tot, des d'una pista de cotxes de xoc per jugar a bàsquet fins a terrasses immenses amb un braç articulat que possibilita als passatgers que tinguin unes vistes espectaculars a més de 90 metres d'altura. És el segon creuer més gran del món, però el que té la tecnologia més avançada. Ha arribat procedent de Cartagena i ha partit en direcció cap a Barcelona, el Quantum of the Seas. Aquí ha fet una de les escales programades a Espanya en el seu viatge de Nova York a Xangai. És el Quantum of the Seas, el segon creuer més gran del món i el primer en dotació tecnològica. És un barco inteligente, que és un smart ship, que és el barco més revolucionari del món perquè a bordo se poden encontrar coses que hasta ahora no había en los barcos de crucero. Lo que hemos intentado es hacer un uso de la tecnología y aplicarlo a cualquier necesidad que haya a bordo. Fins i tot la de preparar còctels en un dels 18 bars i restaurants que hi ha a bord. Qui serveix les begudes són aquests barmans biònics. També hi ha un simulador de surf, de caiguda lliure o el que és l'espai cobert més gran que existeix en alta mà. Aquí hi ha pista de bàsquet, cotxes de xoc, escola de circ i discoteca. Una de les principals atraccions del Quantum of the Seas és la North Star, aquesta grua que permet als creueristes elevar-se fins a 90 metres per gaudir de les vistes. El Quantum of the Seas ha arribat a Palma després de passar ahir per Cartagena i abans d'haver partit avui a Robaixa cap a Barcelona. Són les tres escales que fa Espanya en la seva ruta iniciada fa uns dies a Nova York i que acabarà a Xangai, a la Xina. Palma de Mallorca siempre ha sido un puerto de referencia para Royal Caribbean. De hecho, este año tendremos semanalmente escalas de la Lure of the Seas, el que es el barco más grande del mundo. El Quantum of the Seas pot albergar fins a 4.900 creueristes. A Palma ha arribat amb el 80% d'ocupació.